sento moltíssima incredulitat, xoc, il·lusió sobretot, i sí, té aquest punt com de fantasia, però després també passa que el dia a dia també és bastant dur, o sigui, també et trobes de cop amb una obra que cau, molta més responsabilitat recau en Christine del que jo sentia, diguéssim, fins a aquest moment, que és dia tras dia. Luego hubo otros momentos, Queen, he tenido otros musicales que cuando me llamaron también eché a llorar. Y hacía mucho que no me pasaba eso y no tenía esa sensación de que me llamaran, me hacía ilusión, pero no me echaba a llorar. Una obra molt potent i li passen moltes coses i canta tota l'estona i tota l'estona està en escena, però sobretot és il·lusió, moltíssima. Y después de muchos años, este ha sido de los musicales en los que me he echado a llorar como un niño pequeño. Em va encantar el fet que els que ja som fans, diguéssim, de la història o l'hem vist al West End o el que sigui, té com molts més detalls, no? O sigui, l'escenografia és diferent, hi ha escenes que en la versió original són pràcticament negres i aquí tenim de cop inputs nous que fan referències al llibre. Es muy emocionante, la parte vocal para mí es súper emocionante, me parece increíble. Y luego la mezcla en la parte emocional que ya directamente el musical y el personaje y la música te lleva solo, simplemente tienes que estar conectado y salir muy concentrado. El repte més gran de sostenir aquest personatge nit rere nit jo crec que és el descans, no? I les persones que ens costa dormir, com a mi, és de lo més difícil perquè la veu necessita sobretot d'hidratació i hores de son. Sí, es verdad que yo a cada personaje le meto algo de fisicalidad que no tenga que ver conmigo para que la gente en algunos momentos dude si soy yo, ¿no?